Os clientes que elaboram ali na abundância, na verdade, na fotografia, os clientes também estão comparando com os clientes, há problemas da técnica na base molâmbria. Na base molâmbria, mão diversa, que é o que tipo é, que são as pessoas que se tem que fazer sócias, e que a seguinte garantia não deve ser aquele alto capitalismo. Um capitalismo que sigue, que também, em uma luta de grandes poderes, e que permite que a gente vai trabalhar no rigor. Mirar-nos na realidade, desde o punto de vista abonés, des del punt de vista compromès, que vol dir compromès amb la transformació de l'economia. Entendre que aquest sistema que vivim doncs, genera envelliment, exclusió, etc., i la predació del medi, però que alhora també pot ser una mica el que podria fer per dir ser, per a poder ser una mica èpica, portadors d'esperança. En el sentit d'explicar totes aquelles coses que quotidianament tantíssima gent fa en el territori des de consumir d'una altra manera, participar quartes de consum, participar en associació de veïns, participar a Òmnium, participar en tantíssimes activitats, però també que es planteja des d'allà com transformem aquesta societat. No? Doncs tot això és una mica el paradigma que nosaltres creiem que necessitem per avançar. Aleshores, doncs aquest grup de gent que ens vam començar a reunir, us deia, per una mica que vaig per les bandes, eren sobretot periodistes que tenien el periodisme això d'una manera crítica, però també s'hi va ajuntar gent de petites editorials nascudes als últims anys, de caràcter cooperatiu. Són petites editorials que han nascut en un moment en què saben que no poden fer com aquelles grans editorials d'abans que treien un llibre i sabien que no hi havia milers d'exemplars. Avui en dia saben que si treus un llibre pots vendre uns centenars d'exemplars. Però saben que igualment un títol interessant el paper. L'únic que per tant, el teu model de negoci, quan fas el projecte, l'editorial, l'has de fer tenint en compte els canvis que hi ha. Canvis que va dir el periodisme, no només per la crisi econòmica, sinó per els canvis en els consums comunicatius que tenim tot i la centralitat que tenim també. Qui més participava en aquest grup de reflexió que vam fer? Doncs hi va haver participat també gent que té experiència en gestió de cooperatives, perquè nosaltres volíem, no, com que entenem també el periodisme d'una manera col·laborativa i cooperativa, i en xarxada amb tothom, doncs també hem buscat un model empresarial que fos la cooperativa, que fos doncs, col·laboratiu, no? I que poguéssim ser cooperativa, les empreses que treballarem en socis de treball, però també pogués haver-hi tothom que se digués a ser soci consumidor i és de venir com cooperativista i participar a les assemblees generals i per tant en veu i vot a la seguida línia editorial d'aquest projecte de manera col·lectiva. Tot aquest grup de gent que us explico, que ens vam reunir ara fa un any, feia una visió, ens mirava com un gran comunicatiu i deia, i l'anàlisi és, els grans mitjans de comunicació a través dels quals s'informa la immensa majoria de la població i tots nosaltres per saber quotidianament què és el que passa a les grans notícies, o són públics i malauradament condicionats pels governs de torn, o són privats i per tant en mans de grans empreses que també tenen grans empreses financeres amb uns interessos privats molt determinats i que això acaba condicionant la seva manera de veure el món, com ens expliquen el món i sobretot a les portades dels diaris ho reflexen de manera clara quan en lloc de parlar de drets dels treballadors parla de privilegis quan cíclicament ens anuncien que les pensions públiques cauran X percentatge i el que ens estan dient és aneu a contractar una grupa privada perquè els seus propietaris tenen grupes privades i el que volen que fem doncs, com acaba condicionant doncs, els propietaris ara el que trobem en els continguts que trobem en els mitjans de comunicació, no? Conscients d'aquesta realitat, però alhora també coneixedors de la gran diversitat que hi ha, els últims anys quan tot encara sortit s'han diversificat iniciatives de base popular molt potents. Per exemple, nosaltres, aquestes persones que estem treballant ja per fer missió del diari, que estem a Barcelona, estem instal·lades en un espai que és el grup Ecos. El grup Ecos és un espai que poden treballar diverses cooperatives i empreses de l'economia i iniciatives de l'economia social i solidària. I no para de créixer. Nosaltres estem allà darrere tenim un grup d'arquitectes, que s'ha de la xarxa d'economia solidària. Hi ha un grup d'advocats i no para de créixer. Estem allà buscant un nou edifici per acollir doncs, més projectes d'aquests transformadors. No cal dir, només faltaria amb tot el moviment solidarista com quina capacitat ha tingut de creixement des de la base i de situar al centre del debat unes propostes que estaven planejades amb els mitjans de comunicació. També els salts que hi ha hagut institucionals els darrers anys, que són de base popular, tan potents, al marge que puguin agradar més o
feia pensar en aquest tipus de gent que ens vam reunir, de dir, a veure, si hi ha la capacitat dels moviments populars i de base de fer projectes tan ambiciosos que s'ha donat amb la Luna. I d'una altra banda, si estem orfes de mitjans de comunicació que no responguin als interessos del moral, sinó que responguin a la mirada del món que ens interessa, doncs, que són les classes populars, per què ho hem de fer? Per què intentem amb un mitjà de base jugar a la via dels grans? També m'he deixat de dir que hi ha uns mitjans de base popular que des dels últims anys que han anat creixent i que s'han anat enfortint. Deia que l'Alba de Barrets de Ramon Barrets, que té projectes interessants com l'Observatori dels Mitjans de Militar, també mitjans com la Directa, com Crivi, segur que aquí Camp de Tarragona també hi ha una mateixa, hi ha Radio Terra, hi ha projectes arreu que són molt interessants. Però no acaben de trencar, de sortir del cercle de les persones convençudes, de les persones, sobretot les que esteu aquí, conscienciades, que tenen ganes de saber més, que us expliquin què hi ha darrere de les grans notícies, que us parlin dels interessos que hi ha darrere del vostre favor, no? Aquests mitjans que informen d'una manera crítica, que va ser clar, no trenquen, no, amb aquest cercle dels convençuts. I una mica reflexió de com fer un gran mitjà de comunicació que pugui, doncs, arribar a això. A la persona que s'ha anat a fer un cafè al bar, que mai hauria comprat-se un d'aquests diaris que deia crític, una perspectiva crítica i transformadora, i com arribem a aquesta gent, no? I ara la reflexió que ens feia a mi. La partida dels grans, la primera divisió dels mitjans de comunicació, tot i la centralitat que continua tenint internet avui en dia, i que si vols jugar aquesta partida dels grans has d'estar internet, ens sembla que continua sent a la televisió, allà a la TDT, que continua estant a l'EFA i a la ràdio, i que continua estant als diaris. Perquè tot i la progressiva davallada de les lletres, el paper continua tenint una capacitat de prestigi d'una lletra escrita que té. És diferent quan llegeixes el mòbil, un article que quan et llegeixes amb un gran paper. També té una capacitat de referencialitat, de marcar l'agenda, de marcar l'edat, i també té aquesta capacitat que per això nosaltres estem preparant una campanya específica a l'agradador, que li diem, no sabem encara el que tindrà, però avui li diem el que diem el que és animar la gent que es faci subscriptora i que per una mica més ens digui a quin bar voldrà que rebre, voldrà que hi enviem, diari en uns quants mesos de manera gratuïta. Després serà la feina dels comercials del diari que hauran de convèncer en aquest bar de que renovi la subscripció. I per això us demanem que aquell bar de diari ja t'ha subscrit a la jornada. Per què és important per la gent de Sant Bàsquet? Perquè és el que encara es llegeix molt avui en dia la premsa escrita. I per això, per exemple, és una de les raons que hem triat aquest nom de la jornada, o que us trobareu que és un diari en un format molt estàndard. Perquè nosaltres volem fer un diari com qualsevol altre. Volem fer un diari que informi de l'actualitat i que a més no es digui, tot i que es digui el que és una perspectiva que digui transformadora, ni es digui una estrella roja, ni es digui l'estelada, ni es digui l'ecologista, sinó que senzillament el que només fa feminisme, sí que tenim uns compromisos, però amb la meva empresa li volem explicar la quotidianitat. Per tant, es diu la jornada, que és que dona la computació realment de diari, perquè no? I a més funciona, des de la Vanguardia, que diuen que la jornada va, sí, funciona, no? Ara és veritat. Doncs, aquesta és una de les raons per les quals volem ser... Vam decidir que volíem provar si hi havia partida jugant al paper. Perquè, a més, té un impacte informatiu molt fort, no? Comunicatiu. Per tant, això no ho explicaré. Llavors, la pregunta que vam fer va ser, tot això que dic està molt bé, però realment hi ha partida jugant al paper? Què costa i com es paga? Es pot pagar realment? Encara podem anar a intentar jugar al diari
tant, ens caldrà tenir diverses persones en plantilla que ens garanteixin poder fer això. I havíem de renunciar a una de les coses que hem decidit renunciar a aquesta. I els dies que sortirien, què hi trobarem? De dimarts a divendres, un diari de 24 pàgines, per tant, un diari bastant lleuger. Nosaltres tenim una plantilla curta i el volem fer, volem fer-ho fer. Llavors, una setmana serà de diari lleuger, perquè a més entre setmana, amb la major part de gent, no té gaire temps per asseure's tranquil·lament llegir tot un diari, no? Si mentre potser estan a esmorzar, es fan a berenar, fulleja el diari, no? Llavors, el que hi trobaran? Aquí trobaran les seccions d'internacional, d'economia, de cultura, d'actualitat, com funcionem política i societat, perquè ens sembla que la línia que separa política i societat és molt subjectiva i moltes vegades no ens agrada gens algunes coses que se situen en societat, perquè és com de segona, és el ministeri, i per tant hem preferit unir-ho tot i posar cultura a política, a actualitat, disculpa. I també la secció d'opinió. La secció d'opinió tindrem una de les altres diferències respecte als altres diaris, és que no tindrem editorial. Ens sembla que ens ho vulgui continuar fent, ens sembla molt fàcil, molt bé, però nosaltres ens sembla que avui en dia l'editorial és una mica el salvador de la muntanya. Jo us vinc a dir, el que heu de pensar, i us ho faig determinar 10 que se situa per sobre i que no se'ns passa que digués, no? I aleshores ens sembla que és molt més ric i interessant obrir les pàgines de l'opinió a un ventall molt ampli de persones que puguin ser doncs, col·lectivament la veu de la jornada. No? I desacatem-nos, en canvi, a la fi, la portada del diari, la selecció que fas els temes, com els, quin tip destaques més, quin destaques menys, quin si tu vas més avall, estàs dient moltes coses i estàs ja a l'intimitat. Més coses, entre setmana, us deia un diari bastant lleuger, però amb unes apostes clares, que diem els temes del dia que estaran al principi. I el que volem fer és centrar molt el focus en el que és la vida de les persones. Perquè un exercici que hem estat fent els últims mesos està mirant-nos molt les portades que hi ha per nosaltres. Permeteu-me compartir un petit incís. Nosaltres tampoc venim aquí a donar lliçons a ningú, a cap de la gent que està cada dia fent diaris i portant-nos els quioscos, fins i tot aquells diaris que ens agraden menys. A mai de la vida ens passaria per cap comprar-nos, a tots aquests diaris hi ha periodistes fent bona feina i fent bons articles i batallant cada dia per intentar trobar les escletxes que els seus caps potser no els deixen per explicar aquelles coses que volen muntar. Però malgrat tot, i sabem que això, creiem que hi ha un punt del que és un diari que no estigui condicionat per uns grans propietaris, i que podria ser per lliure de llibertat. No, però igualment no venim a fer una lliçó de llibre, sinó que ja fa molt de moltes coses que no fem més. Torno, tant com parèntesi. Això que estava explicant, eh? Entre setmana, 24 pàgines, i com que sí, com us explicava ella, nosaltres hem fet una aposta al segell de Barcelona i de València, perquè hi haguéssim sumat gent de Mallorca, en fer un diari que sigui en català i per tant que vagi a entrar en els públics llegir en català i per tant anem a tots els països catalans. El que passa és que alhora no som conscients de la diversitat que hi ha entre tots aquests territoris i que estem molt acostumats a mirar-nos cadascun de nosaltres mateixos i que tancar això és complex. I per tant el que farem és que les portades alguns dies de la setmana seran diferents per cada un dels territoris. Per Catalunya, per País Valencià i per les Illes. Perquè possiblement, si fos a la gent de Catalunya, ens interessarà la Colau, la portada, i a País Valencià, els personatges d'aquest dia, la Mònica Oltra, que ha dit no sé què. No? I a Palma, el nou alcalde, potser. No? Doncs, no, per apropar més a les persones el que és la seva realitat més immediata. També us parlava de les portades, però sí, perquè ja sí que tenim per tot. Us estava dient que ens hem estat mirant molt les portades dels altres diaris i el que ens hem trobat ens ha sorprès. És que estan majoritàriament protagonitzades per les picabarades entre líders polítics, la macroeconomia allunyada de la nostra realitat quotidiana i, com ja us he dit abans, les dades del futbol. I les persones on estem? Com queda la nostra realitat quotidiana? I a nosaltres el que ens agradarà, per exemple, és parlar, jo que vaig estar fent un gestió al Penedès fa poc i vaig estar seguint el cas, per exemple, d'una dona, la Sònia, doncs que tenia esclerosi múltiple, té un viatge, té síndrome de sensibilitat química i té tota una batalla enorme perquè reconeixin la baixa permanent del dalt. Quanta gent no coneixem que es troba batalles quotidianes així? Això no ha pintat. No per explicar l'anècdota, sinó per
quin diari hi haurà? Pensa que serà el diari més pàgines, en aquest cas 32 pàgines, i ja amb més densitat, podríem dir, d'alguns, no? Amb més profunditat. Ara serà un moment gros, un moment d'esforç, però també suplement de cultura. I diumenge encara més pàgines, un diari amb una estètica fins i tot més arrebiscada, i els suplements internacional, de feminismes i d'economia. Quan parlo de suplements vull dir seccions especials, perquè no és que siguin un suplement en cap altre. Això és el diari que tenim pensat, a nivell de paper. A nivell digital encara no estem treballant. A nivell digital no hi ha aquest buit tan fort com sí que existeix en el paper, perquè ja hi ha molts altres diaris que fan feina molt interessant en xarxes. I estem acabant de trobar, nosaltres no ho volem analitzar, i estem acabant de trobar què podem ser forts nosaltres, què no podem aportar com a plus respecte al que ja s'està fent. El que sí que tenim clar és que, d'una banda, ens agradarà que tenim visites del nostre però tampoc hi ha la batalla que tenim en el Clickbait, que és faig les piulades, no? Les xarxes socials, molt sensacionalistes perquè així hi ha gent a fer clic, no? De un producte o una cert que s'ha pujat a una persona a la pregunta del món. Llavors, vaig avançant. Per què vam considerar el desembre que era possible fer un diari d'aquestes característiques que us estic dibuixant? Perquè és possible fer-lo econòmicament, no basant-nos en la sort que algú passi pel quiosc un dia i el compri un diari, sinó basant-nos en una comunitat de subscriptors. És la comunitat estable dels subscriptors la que ha de garantir la viabilitat lògica. I si es xifra entre 8 i 10 mil persones. Si 8 o 10 mil persones es fan subscriptors a la jornada se'n sortirà. No de partida, de partida volem unes 5 mil, però al cap d'un temps arribarem a aquestes 8 o 10 mil com a mínim. Jo confio que serà moltes més, però com a mínim 10.000. Ai, 10.000 o 10.000. De les dues modalitats principals del paper, que són o de cada dia, que seran 25 euros al mes, o de cap de setmana, que seran 12 euros al mes. Que em sembla que és la que hi haurà més gent que li pot interessar, perquè s'ha de llegir el temps i llegir el dia. A més a més, també hi haurà la possibilitat de subscriure's a internet per 6 euros al mes. 8-10.000 és una xifra que dius que és part. Però quan la terra, els barris, els pobles, les ciutats, hi ha que tenen la llista. No em volia dir, no vull equivocar, quanta gent hi ha? Tots a Tarragona, perquè això xuti, perquè això vagi bé, necessitem unes 130 persones que es facin subscriptores. Jo penso que és realista, no som nosaltres que no ho hem de dir. És realista si fem, sempre diem, tres coses diferents. L'una, que tot això que us estem explicant que serà la jornada realment estiguem a l'alçada de les expectatives generades. Dues, que tinguem la capacitat de mantenir aquesta pluralitat i diversitat que mostrem amb el nivell net que us hem trobat a les cadenes. Que si algú darrere també, doncs per aquí davant no hi ha i jo crec que la nostra no hi ha més bé. I que nosaltres diem que volem fer bàsicament, volem que les diguem que els drets podem fer el periodisme rigorós. Però més en què s'ha afegit que volem fer periodisme honest, perquè honest vol dir que expliquem clarament des d'on ens anirem al món. Perquè tots els diaris tenen una ideologia des de la qual fa la informació. El problema és que la mana no la diu. Nosaltres la diem, nosaltres ens anirem al món des de les esquerres transformadores, des dels moviments populars. Tota aquesta gent inquieta que vol implicar-se doncs, en la transformació i que creu que és possible construir un món que sigui digne per tothom de viure. I és aquesta la nostra plantejament. I el diari obertament. I el diari s'ha sortit, si tenim la capacitat de mantenir-ho, i de ser més tots en tenir això. I per això ens fa, hem de buscar una vintena de persones que seran col·laboradores de la jornada, que els hem demanat que tot el que escrivim en aquest directe de presentació, això, fer un panoràmic, una panoràmica de la situació de mitjans que tenim, de les mancances que hi ha, dibuixant aquest periodisme que era el treballisme que necessitem i celebrant lògicament l'aparició de la jornada, no? I el que celebrem nosaltres que ens han dit que s'hi contacten molt diverses de persones, no? La Gerta de Simó, Jaume Mateu, la Marta Sivina, el Pasqual Serrano, el Jesús Rodríguez, el Jaume Mateu, un contacte molt ampli de persones. Doncs això, si tenim la capacitat de fer un diari obert realment, doncs ens en sortirem. I la tercera és la campanya amb la qual abans de sortir hem de fer saber el màxim de persones possibles que aquest projecte està engegant i que serà possible si la gent es fa soci, consumidor del diari, i a més, això ho estem fent actualment, i
promotores, que és la figura de gent que posa a partir de 500 euros en el projecte. Tota aquesta gent ha posat un conjunt 150.000 euros, cadascú 500 o més, amb un topall màxim de 10.000, perquè nosaltres volem que ningú tingui tan clar com massa gran aquest projecte. Si algú posés una quantitat enorme, tu quan et fas soci d'una cooperativa, fas una aportació de capital i la pots retirar en un moment determinat. Si algú fa una aportació molt gran, de 500.000 euros, té una clau molt gran sobre el projecte amb la qual pot pressionar. Quan fas les notícies així, com pot fer els diners? Doncs això, aleshores hem estat buscant tot aquest ventall. I a finals de maig, com ella explicava, hi havia fet les presentacions del projecte a Barcelona, a València i a Palma, i a partir d'aquell moment vam baixar el llindar. I per fer-se soci del projecte, només amb 50 euros ja pots fer-ho, perquè cal poder tenir una base social molt àmplia i popular. I la manera de garantir-ho és facilitar que el màxim de gent se'n pugui fer soci, que tingui ganes. Continuem animant la gent a fer-se soci productora, o les entitats també, a partir de 500 euros. Els drets que tens sobre la via és el mateix. L'Assemblea General, la cooperativa, tots els socis que tenim. Reconeixem d'una manera especial aquesta gent que ha fet un esforç més gran econòmic. Hi ha un artista valencià, que és el Toni Miró, que ha fet una litografia, la qual tots reconeixem i regalem a la gent que ha fet aquesta aportació més gran. Però la diferència és aquesta i sobretot això, que la mesura que es pugui doncs, contribuir amb més suport econòmic a fer possible el projecte. Ara actualment estem en aquesta fase de mirar d'aconseguir aquests 200.000 euros més als 100.000 que ja teníem, no? I les coses que molt bé els aconseguirem, que són les entitats de cooperatives. Però necessitem molts més diners per fer possible la jornada. Necessitem fins a 1 milió d'euros abans d'acabar l'any. Són molts diners i com quan dius 8-10.000 subscriptors causa darrere, amb 1 milió d'euros ja t'aixeques, no? Quan te dones de la xifra que necessites. Però és possible aconseguir-lo a través de 4 maneres. La dels socis consumidors, com he explicat. La segona és que estem anant a grans entitats i grans organitzacions del país a dir que apostin per aquest projecte. Especialment ho fem amb els partits polítics. En els partits, en aquest ventall de l'àmbit de les esquerres transformadores, que hi cap i tingui ganes, els diem nosaltres no podeu ser socis, perquè no volem que un partit polític sigui soci. Però sí que creiem que us ha d'interessar que existeixi ja que passi bé que us apareixin a vingut. I per tant, us demanem que ajudeu econòmicament. I la manera és contractar paquets de subscripcions. No? Si contracteu 100 subscripcions, doncs ens assegurem una aportació econòmica molt gran que ens permet aquesta arrencada, una aportació prèvia que no sigui ordinària. La tercera cosa, ajuts públics. Nosaltres no volem dependre de les institucions públiques, però sí que hi ha ajuts que són públics que pot recórrer tothom, que són diners en regla de tots plegats. I aleshores, el que fem per l'arrencada és anar hi ha partides d'ajuts públics per a la creació i impuls de cooperatives i per impuls de projectes de comunicació català. I nosaltres també, quan es posa en marxa el projecte, també demanarem ajuts públics. El que passa és que no estem contemplats en el pla de viabilitat, perquè no volem dependre d'una estructura de l'ambient. Llavors, a mesura que aconseguim diners de les institucions públiques, els destinarem a extres o a campanyes específiques per fer socis, a monogràfics, a dossiers especials, però no a mantenir l'estructura de l'objecte, perquè no volem quedar aquí atrás. I la quarta font per l'arrencada d'aquest dia us deia és un crèdit a entitats de la tècnica. I ho sumem tot plegat i ens dona aquesta arrencada. Segur que m'estic deixant coses, però porto molta estona parlant i ens ha interessat que feu preguntes, aportacions, comentaris. Sí, només dir-vos que si estic avui aquí, que si demà jo estaré a Vilanova, una companya a Lleida, una altra companya, un cop de la meva valenciana, com que podria dir la setmana que ve a més llocs, i no ens aturem d'anar a llocs, és per demanar-nos complicitat, perquè la jornada no serà possible si no és amb tots vosaltres. I sé com que serà la jornada, però podré dir moltes coses. Us en feu socis bàsiques, doncs a partir de 50 euros. Que digueu a l'entitat on participeu que se'n faci a partir de 200. O que us feu socis promotores a partir de 500. Que us subscriviu. Tot això ho podeu fer a través de la web, que trobareu en aquest llibret, que és diari jornada d'un cop, a les maneres de fer-ho. Però també us demanem que us en feu de cop i de totes les maneres. Saludant la nostra arribada a les xarxes socials, explicant-ho a dins i saludats. Quan tinguem la campanya proposant-nos temes, si sou fotògrafs, articulistes, per
periodistes, minutaires, no? Il·lustradors. Estem oberts a